No, són mansos. El que passa és que dius, espera, un moment, que No arribo, passa res, no passa res. que... Oi, ho sento. És que res que deu sortir enrere i Sí, farem mal, fem sí. sense voler. No, jo el que no vull és que faci mal a ningú. Està clar. Vinga, bon dia, adéu. Bon dia.